El nostre indret d'estiuet, Cardedet. Són els actors i les actrius de l'associació Art Escena que un any més han teatralitzat la Ruta Raspall de Cardedeu. El primer cap de setmana d'octubre s'escenifica l'estiueig dels inicis del segle XX en diferents espais del municipi, com el jardí del casal Doctor d'Aurella o el pati de Vila Paquita. L'acte consisteix en recórrer els edificis més significatius de l'arquitecte Joaquim Raspall, acompanyat de les explicacions dels historiadors del Museu Arxiu Tomàs Balvei i de Teatre i Música, aquesta a càrrec de l'Escola de Música Lluís Cullell. En Carles representa el senyor Ferdinando i la gata la senyora Isabel, una família benestant que passa l'estiu a Cardedeu. És divertit, és entretingut posar-se vestits d'època, representar algú que no ets i formar part i participar en la Vila de Cardedeu. Una setantena de persones han assistit a l'acte, alguns que cada any no es perden la cita i d'altres com l'Enric de Barcelona, que per primer cop ha conegut una faceta singular del municipi. Molt interessant, o ens descobreix una part de Cardedeu que gairebé no coneixíem. Fins ara tot el que he vist molt maco, no? Tant la casa Raspall com la casa Llibre. Els actes de record al final de l'estiueig van començar dissabte amb un concert on es van interpretar temes modernistes a la plaça Sant Joan.